Bon dia, soc Boro, director de la MISE. Vull contar-vos que a l'estrena a Catarroja van assistir més de 300 persones i van poder comptar amb l'ONG dels implantats coclears que ens va ajudar a fer la gala més accessible. El festival s'allargarà fins al dia 23, estarà arreu del País Valencià, en llocs com ara Alzira, Villalonga, Xàtiva, etc. I esteu tots convidats.